Molt bé, benvinguts tots a aquesta presentació del llibre de poemes de l'Helena Peralta, la Tite, per a molts dels qui la coneixeu, i és una satisfacció més en aquesta esplèndida festa major del 2011. Farà uns 15 dies em va demanar que li presentés els poemes. L'Helena era per a mi la filla de Peralta. Algú que havia vist pels nostres carrers fa anys. Quan em va començar a parlar, em va transmetre la sensació d'una vivacitat fràgil i il·lusionada. I em va vindre a la memòria un record de fa molts anys. Fixeu-vos si fa anys que jo en devia tenir 10 o 14 anys. No ho sé. I vaig recordar la societat plena de gent, dalt i baix. Com era la Riba-roja de començament dels anys 70 i una mica com hem vist aquests dies de festa major. I la recordo declamant uns versos, no recordo de qui. L'Helena, potser sense saber el que devia ser, devia tenir 8 anys, 17, ja era poeta. Ara, molts anys després, la tenim aquí amb una maduresa d'experiències i versos. Us llegeixo la sola part aquí, les nostres pubilles a miscel·les em deien qui és, no? Què és això que presentem? Doncs ara ho haureu de seguir. Llegeixo perquè està molt ben escrit. Diu: l'Helena Peralta, rapsode i poeta, a pesar d'haver nascut a Aragó, ha viscut a Riba-roja i des de fa 23 anys viu a Madrid. Forma part del grup de teatre La Luciérnaga de la ONCE, alumna del taller d'Enrique Gracia Trinidad, ha participat com a rapsode en diversos recitals a Madrid i Barcelona, on ha creat una tertúlia literària, Zero Art. Ha fet incursions en el relat breu, on ha estat guardonada a alguns certàmens. Ha traduït al català la novel·la de l'historiador arabista Juan José Valle, El alma del guerrero, l'ànima del guerrer. En poesia ha escrit Nua, Des de Helena, Entre sombras rotas i Els xaragalls del silenci, Las càrcaves del silencio, guardonada a l'11è premi del certamen literari Roc Boronat i que és el llibre de poemes que avui, aquesta tarda, presentaré. Bé, feta aquesta petita introducció, intentaré la meva lectura, és una aproximació al llibre, conscient, com diu Harold Bloom, que tota lectura és sempre una mala lectura, un intent de diàleg amb les paraules escrites, una experiència de trobada amb la veu, amb les veus que ens parlen des dels versos i que escoltem fent-les nostres. I això ja és molt, perquè sovint quan parlem amb les altres persones, allò que en diem el diàleg no existeix. Les veus passen, però sovint no escoltem. Quan tenim un poema és un dels avantatges que hi ha, perquè podem agafar les paraules, llegir-les, tornar-les a llegir i fer aquest intent d'entendre l'altre, que és una de les formes d'entendre'ns a nosaltres mateixos. Bé, intentaré fer el meu comentari del poemari a través de 3 forces que ens donen la tensió lírica dels versos. Jo diria que aquesta tensió ve determinada per el goig de la paraula, una vivència del dolor que perdura en el record i una lluita per l'esperança. Llegeixo la portada del llibre, presentat en català i castellà, perquè aquí ja comencem a veure això que m'he dit, el goig de la paraula. Mirem el títol en castellà, Las càrcaves del silencio, i què ens succeeix? Doncs ens queden uns sons, càrcaves, que jo no sé què vol dir. I com no sé què vol dir, ho he buscat al diccionari, que per això existeixen els diccionaris, ara ho tenim molt fàcil també a través d'internet, i diu càrcava, de càrcavo, igual. Diu, olla o zanja grande que suelen hacer las avenidas de agua. Ja començo a entendre alguna cosa, no? Zanja o foso. I tercera accepció, en femení, hoyo en la tierra para enterrar un cadáver. Dius, caram, d'un bidó, al començar, allò que dius, les càrcaves del silenci, i després te trobes amb això. No sé si la intenció és tan dura. Ara anem al giro al llibre, ho llegeixo en català, Els xaragalls del silenci. D'un midó. Els xaragalls del silenci. Quina varietat de sons, no? Les càrcaves, els xaragalls. És una traducció, no? Hipotèticament no passa res aquí. I tant que passa. I tant que passa. És que no canvia només el significat de les paraules. És el so.
i les connotacions de la paraula. Xaragall, aquesta sí que la sabia, però l'he buscat al diccionari, perquè suposo que potser molta gent no ho sap, no l'ha sentida, aquesta paraula. Una paraula que existia a Riba-roja. Xaragall diu, incisió erosiva que produeix l'aigua de la pluja quan s'escorre per un terreny inclinat. És el que hem dit moltes vegades, un córrec, quan plou, ja fa aquesta aigua que corre, que travessa. Molt bé, ja tenim la definició en català de xaragall. No és tan intensa, per tant, com en castellà, xaragall. Però mirem una mica més, i me'n vaig a un altre diccionari que us recomano molt, 8 volums, també consultable en internet, el diccionari català-valencià Alcover, de l'Alcover Moll, no? I aquí ens trobem, per exemple, com mossèn Cinto Verdaguer, el Camp Primer, utilitza en un dels seus versos aquesta paraula i diu de Canigó entre els cingles un xaragall cebada. És la paraula, és el so. I mossèn Cinto Verdaguer, el gran poeta, doncs aquí la recull. També a Mallorca es diu, mossèn Alcover, que en el sentit figurat la paraula xaragall vol dir corrua, filera de coses que es deixen anar. I em sembla que aquí se'n deixen anar unes quantes de coses. Mossèn Alcover, no sé si ho sabeu, algunes persones ho saben, a començaments del segle XX va estar a Riba-roja, perquè ell era de Santanyí. I aquí a Riba-roja una família que provenia de Santanyí i va recollir el parlar de Riba-roja en aquells moments i això es va pensar en les paraules que hem perdut. I la paraula xaragall, per exemple, la trobem documentada en el seu diccionari entre Lleida i Tortosa. Per tant, aquí era una paraula viva a començaments del segle passat, ara ja no és una paraula, és una paraula viva i per tant hem de donar les gràcies perquè ens han recuperat una paraula que no teníem, no? Els dos títols, fixem-nos, ens diuen coses, tant l'un com l'altre. Sonen diferents i diuen coses també diferents. Això és el que jo penso que en podem dir el goig de la paraula i que em sembla que ella és molt conscient d'aquest goig de la paraula. És una persona, m'ha semblat, pels seus versos, enamorada de les paraules. I això és la primera força de la literatura. Posaré encara un altre exemple, el segon i prou, perquè si no m'entusiasmo jo mateix, soc una persona, ja ho veieu, apassionada. Diu primer poema, llegeixo en català, després en castellà. Se m'esfilagar-se la vida com un grapat de sorra que esmicolant-se per les onades del temps. Molt bé, no? Mirem el castellà. Se me deshilacha la vida como puñados de arena filtrándose por las ondas del tiempo. És el mateix? No és el mateix. Cada llengua és un món. Fixem-nos, el primer vers. Se m'esfilagar-se la vida, se me deshilacha la vida. La imatge dels dos és semblant, no? La imatge dels dos ens remet a aquella idea de la vida com un fil, no? Aquella idea de la vida com una tela que es desfà, és el fil allò que controlava les moires, les parques, que ens van teixint la vida i ens van fent el nostre destí, però també m'ha fet pensar en una de les connotacions i lectures del poema en Penèlope. Penèlope i l'amor, que mentre Penèlope, el seu home Ulisses, a l'Odissea, se'n va anar al combat, ella va teixint i desteixint i se li va també esfiligar-se la vida. Però aquí, és una de les confessions que em va fer, ella em sembla que es va enamorar de la paraula esfilagar-se. Esfilagar-se, no? Aquestes esses, aquests sons, mira, a cadascú li agraden certes coses. A alguns els agraden com un jugador passa la pilota amb un altre i ho fa molt bé, i també podem trobar el plaer d'uns sons que ens acompanyen. Anem al segon. I jo venc una mica perquè la festa major es mou. Català diu com un grapat de sorra, en castellà, com un punyado d'arena. Bàsicament és el mateix, però no és el mateix. Un grapat és simplement agafar una cosa, grapar, agafar. A castellà un punyado té més contundència. Perquè, vulguem o no, ens remet a la paraula punyo, cop, efecte, no? Això, de vegades, quan ho llegim, no en som conscients, però el nostre cervell, que funciona bé, doncs, de tots, vull dir, aquestes coses van quedant acumulades a la part, diguem, inconscient o com vulgueu, no? Hi ha un ritme diferent de les paraules, però també un significat diferent de les paraules, unes connotacions diferents. Això m'ha fet pensar
en Plató, en el Cràtil de Plató, hi ha una discussió sobre el que se'n diu la motivació del llenguatge, és a dir, si les paraules volen dir el que diuen per una pura convenció, és a dir, si nosaltres en diem got, doncs en diem got, no hi ha cap relació entre la paraula got i el got, no? I una discussió entre si és així o si, efectivament, les paraules en elles mateixes tenen alguna cosa de l'objecte que ens estan dient, no? Aquesta és un somni, que les paraules mateixes tenen el seu contingut, aquest és un somni que moltes vegades han tingut els poetes, no? Sobretot els poetes romàntics, que en la paraula mateixa, en el so de la paraula mateixa, ja hi és el seu contingut, ja hi és el seu significat. Vaig avançant. En la versió castellana diu filtrándose por las ondas del tiempo. Filtrándose por las ondas del tiempo. Que ens fa venir la imatge del temps associada als rellotges d'arena. Està parlant de l'arena, filtrándose por las ondas del tiempo. Aquesta imatge és la que m'ha vingut a mi al cap, l'arena i el temps, el pas del temps. En la versió catalana, esmicolant-se per les onades del temps. Jo ja no sento el mateix. No, per què? Perquè aquí hi ha la paraula esmicolant-se, que a part que sona diferent, esmicolar-se vol dir desfer-se. Aquí en veiem una imatge marítima, un cop, com una tempesta, com un trasbals, no? I llavors s'esmicola com les onades, la paraula onades, no? Aquí, si l'altra era més a la idea del temps, aquí és més la idea marítima d'aquest mar trasbalsat, que topa amb les roques del mar i es desfà. I això penso que també hi és, d'alguna manera, no ho sé, no n'hem parlat, en el poemari, aquest desfer-se, no? Bé, aquest és el goig del llenguatge, que ens fa assaborir les paraules i que ens fa veure com aquestes no són només unes peces, uns vehicles d'una informació perfectament acotada, sinó que cada paraula, en cada llengua, està plena d'imatges, de connotacions que fan que l'activitat de traduir, quina dificultat no traduir, sigui un repte que forçosament transforma el món que intenta reproduir. Una traducció pot ser una traïció al sentit, però també pot ser, i penso que així ho hem de veure, com un enriquiment. I penso que en el llibre de l'Helena Peralta, el joc entre el català i el castellà honora, dona valor a cadascuna de les dues llengües. I aquest és un dels valors del llibre, que estigui ella, que és de parla castellana, ens presenta un llibre en català i el llegeix públicament al Cafè de Gijón de Madrid i allà on va, i això en els temps que corren, jo penso que és un mèrit i que és un esforç que hem d'agrair, perquè ara ve al cap, això no tenia escrit, fixem-nos el que va costar, Espriu, crear els ponts del diàleg, el que deia Jaume Vicenç Vives, l'historiador, també crear una Espanya plural i respectuosa, i com aquests ponts del diàleg, alguns en nom, el que sigui, els trenquen, i per tant és bo que a través de la poesia recordem aquest valor de que les llengües no tenen cap culpa de que algunes persones en facin uns usos inadequats. Bé, vaig endavant. Entro més amb algunes de les altres idees que volia dir. El llibre és un collar poètic, és un enfilall de 34 poemes, en podríem dir perles poètiques, pràcticament totes palpitacions líriques, és a dir, són curtets, la majoria tenen entre 2 i 5 versos, excepte el poema 19. Bé, ella no només els poemes, soc jo per entendre, que m'ho he fet, que destaca el poema 19 per la seva extensió i un to més narratiu i per ser l'únic que porta un títol, en Ramon, i que ens dona alguna clau per entendre la reflexió vital que travessa el llibre. I que, en definitiva, intentant sintetitzar, diria que el que hi ha en el llibre és una vivència del dolor i una lluita per l'esperança. El dolor naix d'una pèrdua que esdevé absència. És el dolor d'un salvatge cor, d'un cor apassionat, ferit per l'amor i la mort, i que fa del sentiment reflexió. Llegeixo uns versos d'aquest poema, amb aquesta absència tan acabada d'estrenar que no em cap a dins, sento l'opressió de tots els gruixos del dolor, recordant les hores que ja no seran compartides, el temps que ja no viurem bé, fins que arribi a entendre que l'existència consisteix precisament en omplir els armaris de la memòria d'aquesta absència. Aquí trobem marcat l'itinerari del llibre, un camí que ha de portar d'un sentir el record
del sentir l'experiència de la mort, del dolor, a l'afirmació de la vida, com deia abans. I aquí, en aquest diàleg íntim, amb les paraules, em venen a la ment dos grans poetes, Ausiàs March i Joan Maragall. No sé, no n'hem parlat tampoc, no sé si tindrem alguna coincidència. Ja sabeu que cadascú l'enfili per on pot. A mi m'ha vingut al cap Ausiàs March i Joan Maragall. Diferent. El dolor de la pèrdua és, en el seu llibre, Solitud, és una falta d'esperança, és silenci, una por que té llàgrimes. I davant del dolor, el record és un refugi càlid, amorós. Diu l'Helena Peralta en el poema 16. Aquesta nit jo dormiré abraçada als teus records. El record pot ser un dolç refugi, però en definitiva, el record és una falsa esperança, un succedani de vida. I aquí és on recorda Ausiàs March, poeta i filòsof de l'amor i del malestar, que amb paraules terribles desemmascara el record i ens el presenta com un verí que allarga l'agonia i que ocupa el nostre pensament com un fre a la vida. I llegeixo Ausiàs March en un català del segle XV, que mínimament suposo que s'entendrà. Així com sent, així com aquell qui en los somni es delita, es son delit de foll pensament bé, ne pren a mi que el temps passat me té d'imaginar que altre bé no hi habita, sentint estar en aguaima dolor, sabent de cert que en ses mans he de jaure, temps d'avenir en ningú bé em pot caure, aquell passat en mi és el millor. Del temps present no em trobe amador, mas del passat, que és no res, he finit. D'aquest pensar me sojorne en delit. I més endavant, el poema és una mica llarg, diu: plagués a Déu que mon pensar fos mort i que passàs ma vida en dorment. Dorment. March ho diu amb paraules dures i clares. El passat, què és el passat? És no res. S'ha acabat. He finit. A Els Xaragats del Silenci, 500 anys després dels versos del gran poeta medieval, d'un dels grans poetes de la literatura universal, trobem una experiència i una veu que ens semblen agermanades per sobre del pas del temps. Aquesta és una de les virtuts de la paraula poètica, que per sobre del temps ens agermana. Diu l'Helena: la teva absència m'encadena els records. I més endavant: com de feliç moriria si no tingués records. És a dir, el record que en principi semblava una salvació davant del dolor, el record precisament es converteix en una presó. I que, en definitiva, és per això, penso que m'ha evocat les paraules terribles d'Ausiàs March. Les torno a dir, perquè a mi sempre em fan efecte. Plagués a Déu que mon pensar fos mort. Està molt malament per dir aquestes paraules, no? És a dir, que no pensés, perquè quan penso, estic malament. Bé, però no podem viure sense els records. El que hem de fer, potser, és aprendre a crear amb ells una relació que no es converteixi en presó per a la vida. Aquí penso que podem trobar una de les altres claus de lectura del llibre, i la lectura, per tant, final i en positiu, després d'aquest malestar i d'aquest patiment que hem tingut, és l'afirmació de l'esperança. I aquí és on ve al cap el magnífic cant espiritual de Joan Maragall, un cant a Déu i a la vida, i que no el reprodueixo perquè suposo que tothom se'l coneix, i si no se'l coneix, tothom se l'ha de conèixer. Ausiàs March sí que és el 15, però Maragall, el cant espiritual. No es pot viure sense el cant espiritual de Maragall. En el poema 27 de l'Helena llegim: només tinc un amant, és la meva memòria. Diu un canvi. No és la memòria o el record com a presó, sinó amb una relació diferent. I tinc un sol Déu, es diu Jesús. I ja per acabar llegirem cap al final del llibre un cant a la vida que donarà pas a la magnífica cloenda. La cloenda és morir, és un instant, viure tota la vida. I l'afirmació, per tant, d'aquesta vida és clara. Llegiré aquest penúltim poema. Que comença balla, cor, balla. I després alegre, no? Balla, cor, balla, no et trenquis, balla, balla, escolta el vent i la calma, escolta el silenci i balla, escolta la melodia d'un arbre que el vent agita
les rialles infantils i el so de les campanes. Nota l'aroma de la mar, del gessamí i de l'estepa. Escolta la quietud divina que s'allotja a l'ànima. Escolta amb cor, no et trenquis. Balla, balla, balla. Gràcies. Doncs com a ribarrojana que em sento, doncs em fa molta il·lusió d'estar aquí amb tots vosaltres, amb cares conegudes, totes amigues, la mama, els meus germans, o sigui, estic a casa. I gràcies. I volia donar també les gràcies per aquesta presentació que m'ha fet el Josep. Moltes gràcies, has entès el llibre perfectament. El llibre és, doncs, quan la vida, a les acaballes de la vida, et regala una evidència, doncs surten moltes coses, i això és el que ha sortit. I bé, jo no soc una persona que sàpiga parlar molt, jo sé escriure i recitar poesia. I efectivament volia dir al Josep que el Joan Maragall és el Joan Maragall, o sigui, és allà on vaig veure. I he guanyat premis com a rapsoda i algun premi que he guanyat ha estat precisament per recitar el Joan Maragall. Ara vull fer-ne 5 cèntims d'aquests poemes. Aquests poemes són com llagrimetes, són tots curtets, perquè en coses breus, curtes, pots dir moltes coses. Si t'arriben al cor. I això és el que he volgut, arribar al cor d'altres persones. Llegiré uns quants en castellà i després potser que faré aquest que és el principal poema del llibre, que he llegit una part del Josep, també faré una miqueteta. Doncs començo. Se me olvidó una lágrima en el recodo del camino donde debe mi niñez. Tus ojos ven mi corazón en silencio, mientras mis ojos ven el silencio de tu corazón. La realidad suele ser siempre lo que no vemos. Avanza la sombra de la muerte y la luz que nos envuelve da paso a la vida. Solo has estado en la vida, solo estarás en la muerte. Y solo la soledad te acompaña para siempre. Has de pensar en mí como la forma más sencilla de un milagro. Un día cerraré los ojos y solo dejaré lienzos de vida gastada que nadie echará de menos. Tengo charcos de ti en la memoria, debo secarlos. Estoy ya harta de estar harta de tanto no esperar nada. Ara faré una en català. Nua recordo els meus pecats. Cau una llàgrima que es recolza en un racó del meu rostre, on hi ha esculpits tots els gruixós del dolor. Aquest dolor es pot amagar, però tornarà, tornarà. Nua. I aquest que potser és el més llarg, no potser no, és el més llarg del poemari, aquest que és en Ramon, diu: a tall d'alba havia enfilat el camí al mas d'en Ramon. Volia tornar a veure per darrera vegada
el meu millor amic. Els metges ja li havien donat la nova. En arribar a la seva cambra, drets, davant d'un mirall trencat, ens vàrem abraçar d'asma. I tots dos vàrem sentir aquella fiblada al cor. La por li va desencaixar tots els ossos de l'ànima. Es clavava a la punta del compàs del temps. I bé, si podeu llegir més, trobareu al final. Volia dir també que, a més d'escriure poemes, també he escrit relats curts, tal com ha dit en Josep. Alguns han estat premiats i un dels que han estat premiats, no com a primer ni segon premi, però sí com a finalista, va ser Retales en un blog. M'agradaria que, si teniu temps, doncs al Facebook, al Google, a l'internet, el busqueu. Retales en un blog. Retales en un blog no és meu. Jo he fet 4 pincelades, he fet el començament i l'acabament. Al mig ha estat tota la història que va escriure Lola Ruth, filla també d'aquí de Riba-roja. Em sembla que està per aquí. Ella va escriure un blog i va començar a contar també vivències. I un dia ho vaig llegir i em va agradar tantíssim que li vaig demanar permís i li vaig dir: m'agradaria això enviar-lo a un concurs. I van guanyar. Van quedar finalistes. Si podeu, llegiu-lo perquè és d'una gran categoria. I bé, no vull dir més poesies perquè, com que teniu el poemari, i si no, si s'ha acabat, em penso que la Mercè portarà més llibres i els podreu comprar. Sí que volia ensenyar una mica com escric, a més de coses curtetes. I aprofitant que estic aquí amb la mama, fa 2 anys, pel seu cumpleaños, me vaig fer un regal i avui, li vull tornar a dir aquest poema. I a totes les mares que esteu aquí ara mateix, penseu que també és una mica per vosaltres. Aquest poema es diu Acurrucada. Cuando la noche silencia, cuando se apagan las luces y se encienden los lamentos, cuando gimen las campanas por los cuchillos del viento, ¿sabes, mamá, lo que quiero? Yo quisiera estar dormida y acurrucada en tu pecho. Cuando los ángeles cantan melodías verso a verso y un coro de querubines tocan hermosos requiebros, estando Dios en lo alto, contemplando todo esto, ¿sabes, mamá, lo que quiero? Yo quisiera estar dormida, acurrucada en tu pecho. Cuando los ángeles cantan melodías verso a verso y un coro de querubines tocan hermosos requiebros, yo quisiera estar dormida, acurrucada en tu pecho, porque eres para mí el manantial de mis sueños, aroma de clavel blanco, gladiolo rojo encubierto, noche de luz y de luna, brisa que baja del cielo, y yo quiero estar dormida, acurrucada